Estem amb Joaquim Farzoso, president de la territorial de la Federación Catalana de Caza a Barcelona i membre de la Junta Directiva de la Federación Catalana de Caza. Estem allí a Castellgalí en aquesta 20a edició del concurs Ocellaire. Entenc que molta satisfacció per la gran afluència de gent, per com ha anat tot. Joaquim? Perfecte, ha sigut una jornada fantàstica, la societat ha fet una gran feina, els ocellaires com cada any han estat aquí presents, o sigui, hem gaudit d'un bon matí. La calor que fa també ha condicionat una miqueta la festa, però bueno, ha sigut a tot arreu, però el més important de tot ha sigut la germanor, no ha hagut cap mena de problema, la gent ha disfrutat, la societat contenta, l'Ajuntament s'ha implicat molt també amb aquest tipus d'esdeveniments, també amb el que són la festa local de la població, i per tant nosaltres com a federació contents del que ha estat el dia. Encara més, en aquests moments que el sector ocellaire, l'activitat ocellaire pateix per el tema de la provisió de les captures, que vingui tanta gent a participar en aquest concurs i que se vegi amb ganes i amb alegria i amb ganes de continuïtat, entenc que és motiu de satisfacció. La il·lusió no se perd i aquí ho ha demostrat el col·lectiu. Per tant, nosaltres com a federació l'únic que puc dir que estarem al peu del canó lluitant per intentar que tornem a la normalitat el que és l'activitat, i com a federació puc comprometre'm que així com a mínim ho intentarem, ho lluitarem fins al final i bueno, el dia de demà dirà, però bueno, que la federació el compromís és fer-ho. Moltes gràcies, Joaquim. A vosaltres.